Bienvenidos, welcome. Benvinguts a la 6a edició de l'Ultra Trail Barcelona. El meu nom és David Teixidor i us presentarem el briefing digital d'aquesta edició. Una edició que es celebrarà el proper dia 30 d'abril, dissabte, amb sortides a partir de les 7 del matí. Una prova que us explicarem en 4 punts. El primer d'ell, una agenda. 2, el que esdevindran les novetats d'aquesta edició 2016. 3, de la mà del director esportiu, en Pau Capell, veurem en detall els recorreguts. I 4, i no menys important, la normativa i suggerències que us recomanem per a aquesta edició. Però, com sempre dient, val més una imatge que 1000 paraules. Us deixo amb el teaser de l'edició 2015 per entrar en temperatura. En el punt 1 de l'agenda tenim com a aspecte previ molt important la recollida de dorsals, que esdevindrà en 3 punts. El primer d'ells, possibilitat d'anar-lo a recollir a la botiga Esport Barrabés situada al carrer Júria, número 77, on a més gaudireu d'un descompte d'un 20% en qualsevol de les compres que feu associades a la recollida del dorsal, que es podrà fer del 23 al 28 d'abril. Seguidament, el divendres 29 d'abril, es podran recollir dorsals a la població de Begues, concretament al Centre Cívic de Begues, de 2 a 21 hores. I el mateix dia de la cursa únicament es lliuraran dorsals per les curses d'espeed de 21 km i marató de 42. El lliurament d'aquests dorsals es produirà com a màxim una hora abans de la sortida, és a dir, per l'espeed serà de 8 a 9 i per la marató, que té sortida a les 9, serà de 7 a 8 del matí. El programa aleshores queda de la següent manera. El mateix dia de la cursa tenim la sortida de la prova al regne a les 7 del matí, no s'admetran sortides a partir de les 7:05, de la prova long de 70 km a partir de les 8 del matí, de la marató a les 9 del matí i de l'espeed a les 10. 30 minuts després tindré la sortida dels kits. A les 2 farem el lliurament de premis d'aquestes curses i a partir de les 2:30 esperem l'arribada del corredor de la long i aproximadament a les 5 el guanyador de la cursa d'ultradistància. El lliurament de premis d'aquestes distàncies es farà a les 9. És molt important la presència de tots els guanyadors en les diferents categories, o, en cas contrari, es donarà per desert el premi. En quant als serveis, els tenim tot molt cèntric a la zona de Begues. La zona de sortida i tots els serveis com avituallament, lliurament de dorsal, lliurament de bossa del corredor, guardarropia, fisioteràpia, zona de jocs que tenim prevista pels nens, serveis metges, àrees de crono, etc. estan en una zona molt pròxima a la zona de sortida. Únicament el que fa referència a pàrquings, òbviament, i la zona d'acampada lliure i servei de dutxes, que està situada al poliesportiu, aproximadament a 150 metres de la zona d'arribada. Molt bé, passem a explicar-vos ara el que fa referència a les novetats d'aquesta edició 2016. La primera i més important, nous recorreguts. Són recorreguts tots ells més tècnics, que contemplen més senderons i corriols i que en totes les distàncies aglutinen més desnivell. Molt important, el bucle. El fem en sentit contrari. El bucle referit a l'Ultra Trail. Per què? Bàsicament per donar-li una altra perspectiva a la cursa, una cursa que gran part dels corredors ho faran per la nit i evitar en un moment donat passar per la línia de meta amb el que això esdevé, la sensació de que tothom està arribant i a tu et queda la part més dura de la cursa.
el qual ens ha esdevingut moltes abandonos. I una altra molt important, i en la qual ens considerem innovadors, que és el corredor FTAF. El corredor FTAF és, a tots els efectes, un animador, és un jutge, en el sentit que es pot sancionar o es pot inclús excloure de la cursa per una mala praxis esportiva, per llançar deixalles al terra, etc. I al mateix temps, i el més important, que és la seva principal tasca, és la d'assistent. Per si teniu qualsevol problema, per si esdevé una pèrdua en el marcatge de la cursa, per si algun corredor es lesiona, identificar-lo i ajudar-lo per portar-lo al punt d'abandonament, etc. Addicionalment, hem incorporat el sistema LifeTrail com a sistema de cronometratge. LifeTrail es proporciona un sistema de cronometratge que pots veure la teva posició i estimació en temps real sobre per on has passat i quina és la previsió de pas pel següent punt. I també es dona, evidentment, una classificació instantània. Una classificació instantània que veureu publicades en la web i en les xarxes socials el mateix dia de la cursa a través de la www.utvcn.com. Entrem a la part de recorreguts, que és la que tots espereu. I és un plaer presentar en Pau Capell, que és el nostre director esportiu. Pau, sisplau. Què tal? Explica'ns una mica, sisplau. Com bé ha comentat el David, ens trobem amb 4 tipus de curses i en totes elles s'ha augmentat el desnivell, buscant nous senders, i podem veure que totes les curses tenen un temps de tall, en aquest cas la cursa de 21 km de 5 hores, la marató de 8, la long de 18 hores i per últim l'ultratrail de 5 km de 24 hores. Però el que és més destacat en l'ultratrail de Barcelona és que hem reduït el tant % de pista i per tant hem augmentat els trams tècnics, els senders, que al final és el que més ens agrada als corredors. Ens trobem amb un 67% de sender en la de 21, un 66% en la marató, un 68% a la long i un 71% a l'ultratrail. Per tant ens trobarem a una gran part del recorregut per senders i per un tram molt divertit. I ja passem al que són els recorreguts propis de la cursa. En aquest cas ens trobem amb el recorregut de l'Speed, la de 21 km, i podeu observar grans canvis. Sobretot hem fet primer una pista llarga per intentar estirar el grup al màxim, perquè després ens trobarem amb una baixada de pista i arribem al primer avituallament del purgatori, un avituallament líquid, però que és molt important veure per dos motius. El primer, que tenim un tram molt tècnic de pujada que ens portarà fins a la Morella, per tant hem d'hidratar-nos molt bé, i serà un tram tècnic que serà complicat el fet de córrer, sobretot per les pedres i pel corriol. Després arribarem aquí a dalt i fem una baixada molt ràpida fins a enllaçar un camí que és nou, totalment nou aquest any, és molt tècnic, i aquest camí ens portarà un senderó molt tècnic fins a les Boriges, on trobem el segon avituallament, quilòmetre 16. Aquest avituallament és sòlid, per tant allà ja podrem recarregar i plantejar-nos la següent pujada, que és la pujada que ens desvia el que són la resta de curses amb l'Speed. Justament arribats a aquest punt, farem l'última pujada que són les antenes i d'allà ja baixem fins a la població de Begues, on trobarem tot el bullici de la gent i els timbalers que ens esperaran a l'arribada. Com bé ha dit el Pau, tenim un avituallament líquid en el punt més baix, preparant-nos per l'ascensió a la Morella, una pujada molt maca i que determinarà el què i el com de la cursa, i un avituallament final a la cursa Speed, que és el de les Boriges, que es prepara per pujar les antenes i fer un llarg descens fins a la població de Begues. Estem a la distància marató, totes les curses esdevenen el mateix camí de sortida, però arribat al punt de les Boriges pujarem un coll, que és aquest d'aquí, i aquí hi ha la diferència entre l'Speed. Quan l'Speed torna cap a Begues, marató, long i ultra esdevenen percorriols molt bonics, molt bucòlics, amb una zona molt inhòspita del Parc Natural del Garraf, que ens porta a peu del Corral Nou. És un camí més o menys planer, amb lleugera baixada, però molt tècnic, molt pedregós, molt àrid, que és la zona del Garraf, que ens porta, com us he dit, al Corral Nou, a l'avituallament sòlid, que està just a peu del Palau Novella, del temple budista del Palau Novella. A partir d'aquí, pel GR92.3, anirem carenant, baixant, fins a arribar a la cruïlla de 4 camins, pujar per pista i arribar a la masia de Can Grau, una masia molt característica, que té un observatori molt bonic. Continuarem pel GR92.3, zones molt tècniques, sempre per corriols, per pujar al Pic de la Mola, una pujada
molt dura, francament. A partir d'aquí, una baixada, sempre per corriol, sempre per senderó, molt tècnica, ens durà l'avituallament dels casals, al voltant de la població d'Olesa de Bonesvalls. I a partir d'aquí, amb contínues pujades i baixades, sempre frondoses, sempre sota bosc, sota el pi mediterrani, que ens portarà en 6 quilòmetres més fins a la població de Begues. Aquesta és la diferència, diguéssim, de la zona de la cursa de marató. Quant al perfil de la cursa, mantenim la primera part dels 16 quilòmetres de cursa amb els mateixos avituallaments i després, justament com bé comentava el David, es desvia la marató i llavors ens anem amb un descens fins a l'avituallament de Corral Nou. Arribats a aquest punt, és molt important saber que és un tram molt ràpid, que es pot córrer molt, per després enllaçar amb una dura pujada que ens portarà fins, com bé ha comentat el David, al pic de la Mola. Aquell punt és el punt més important de la marató perquè segurament en aquest punt físicament es pugui arribar bastant cansat, però aquí justament és quan enllacem ja els últims 6 quilòmetres aproximats i ens portarà fins a la meta. Una meta on tindrem la pasta party i on podrem gaudir de l'ambient de l'Ultratrail. Estem en el recorregut de la Long. La cursa és de 70 quilòmetres. Té sortida igual de la població de Begues, pista ampla, tal com bé ens ha explicat abans el Pau. L'única diferència és que en el quilòmetre 6 no trobarem el primer avituallament. Això ho fem per basar-nos en els estàndards de l'Ultratrail de Montblanc i poder puntuar aquesta distància amb 4 punts per a aquesta cursa. Aleshores, el primer avituallament que ens trobarem serà el de les Boriques, el quilòmetre 16. Continuarem, tal com anava la marató, fins a arribar al Corral Nou. A partir d'aquí, la marató anava en direcció sud-oest i nosaltres ens anem en direcció nord-oest. Per anar pujant pel 92.3, algun tram d'asfalt, molt curtet, i una baixada molt bucòlica i molt bonic sobre un balcó preciós amb vistes al Mediterrani i vistes a Sitges que ens porta fins a la platja del Garraf. És el recorregut on, a part de trobar-nos l'avituallament, farem per la pròpia sorra de la platja, molt bonic. A partir d'aquí, pujada contínua pel GR, alguns trams de senderó, pista i baixada novament fins a l'ermita de la Trinitat, on sí o sí tenim 3 minuts de neutralització. 3 minuts que seran comuns pel primer o l'últim corredor. Això sí, és un avituallament on trobem serveis de fisioteràpia, on tenim la gent d'Onda Blue d'alguna manera cuidant-nos a nivell d'avituallament i que podem prendre'ns el temps que vulguem, però 3 minuts seran neutralitzats. A partir d'aquí continuarem enllaçant diferents corriols i enllacem novament amb el camí que abans hem explicat de la marató, fins a arribar a Can Grau, a partir de Can Grau una mica de pujada, pujada a la Mola, una última pujada, un últim obstacle abans d'arribar a la cursa, senderons tècnics de baixada fins a arribar als corriols i 6 quilòmetres per fondos de boscos molt bonics fins a arribar a la població de Begues. Pel que respecta al perfil de la Long, ens trobem amb una part, sobretot, de trencacames fins a arribar al quilòmetre 16, comuna a totes les carreres, i després ens trobem amb la pujada que fem després de l'avituallament de Corral Nou i baixem fins a la platja. Com bé ha comentat el David, toquem mar, toquem el que és la sorra de la platja i d'aquí començarem a pujar, a baixar fins l'avituallament de la Fundació Onda Blue. Sobretot, la part més important és hidratar-nos molt bé a partir de l'avituallament de la Fundació Onda Blue perquè és el punt on tindrem més sol, on tindrem més desgast, per tant, és molt important hidratar-nos molt bé per arribar amb cames a l'última pujada de la Mola. És una pujada molt tècnica i, per tant, hem d'hidratar-nos, prendre sal, per encarar els últims quilòmetres fins a la meta i poder ser finishers de la Long. Aquí ens trobem amb el recorregut de 100 quilòmetres, la prova reina de l'Ultratrail de Barcelona. El recorregut és amb uns primera part 70 quilòmetres idèntic a la Long, però amb uns 30 quilòmetres restants molt durs, molt trencacames i segurament que és on es decidirà la prova. Aquest punt és el bucle, és el quilòmetre 70 de l'Ultratrail de 100 quilòmetres i és el punt on tindrem la motxilla de vida. En aquesta motxilla podeu deixar tot el material que necessiteu per encarar els últims 30 quilòmetres, ja sigui roba, ja sigui les piles de recanvi del frontal, però en aquest punt serà obligatori agafar tot el material que s'exigeix com material obligatori en el cas de les piles. És important saber que tindrem pasta, és bàsic per encarar aquests últims 30 quilòmetres menjar bé, i llavors iniciarem una pujada forta per baixar fins Brugués. Brugués és un espai espectacular de l'Ultratrail de Barcelona
una baixada preciosa, molt tècnica, però que ens portarà a un nou avituallament, són 6 quilòmetres de distància, i aquest nou avituallament ens servirà per encarar aquest últim tram fins Torrelles, que serà l'últim avituallament de l'Ultratrail de 100 quilòmetres. És una part més corredera, pots córrer i t'has de reservar forces per encarar l'últim tram de Torrelles a Begues. A Torrelles tornareu a trobar un bon avituallament, amb arròs en aquest cas, i aquí és quan els primers corredors arribaran a les 3 de la tarda, 4 aproximadament, però gran part dels corredors de l'Ultratrail faran aquest tram de nit, per tant és molt important que tingueu el frontal preparat amb les piles que podeu deixar en el bucle. I a partir d'aquí encararem l'última pujada al Puig Vicent, una pujada molt dura, molt característica de la part del Baix Llobregat, i arribarem a Begues amb una arribada que ja us podeu esperar que serà per recordar. Les característiques del Parc Natural del Garraf no esdevenen grans desnivells, estem a cotes màximes de 659 metres, amb la qual ja heu vist que fins al quilòmetre 70 és un continu puja i baixa, és, com deia el Pau, molt trencador a nivell físic. A partir del quilòmetre 70 esdevenen una pujada molt dura, d'on es divisa molt bé la part de Barcelona, molts de vosaltres la veureu per la nit, és una vista preciosa des del punt de la desfeta, i a partir d'aquí diferents pujades i baixades fins a arribar al punt de Torrelles, on afrontem la part més dura, sense dubtes, d'aquest bucle i per tant de la nostra cursa, que és aquesta última pujada, que són corredors molt tècnics, a més, molt poc corredora, igual que aquesta part d'aquí han pogut fer molt ràpid, aquesta d'aquí s'avança molt lentament, molts dels corredors ho faran ben entrada a la nit, i tot de baixada fins a arribar a la població de Begues. A nivell d'avituallaments, com us hem dit, el Purgatori és el primer avituallament, que solament és únic per als corredors de l'Speed i la Marató, és a dir, no existeix pels corredors de la Long i l'Ultra, tots els altres són avituallaments sòlids. Arribat al bucle on trobem els coberts en aquesta imatge és on podem trobar pasta, arribat a Torrella és on trobarem arròs, i arribat a Begues és on trobareu de tot, absolutament de tot, inclús una cervesa fresca per refrescar-nos i regenerar. Arribem ja al quart punt del briefing, que és el que fa referència a normativa i suggerències, en el que recomanem les bones pràctiques que creiem nosaltres oportunes dur a terme el dia de la cursa. La primera d'elles és esmorzar amb almenys 2 hores d'anticipació a la nostra hora de sortida de la cursa. És també molt important arribar amb temps suficient. Temps per escalfar, temps per anar al bany, temps per relaxar-nos, per revisar el nostre material. És tant o més important escalfar d'una manera lenta i progressiva, sabent que sempre sortirem per sobre de les nostres condicions habituals. No obstant, és important també saber modelar el ritme de la nostra sortida i no sortir anaeròbic, perquè les curses són molt llargues i ens posicionarà en el punt que esdevingui. Aprofitem els avituallaments i hidratem-nos i mengem. No podem estar més de 2 hores sense ingerir algun producte sòlid que ens mantingui en el nivell de glucosa que necessitem. És clau, estem al Parc Natural del Garraf, normalment fa calor, esperem una temperatura del voltant de 25 graus, que portem roba fresca i transpirable, a ser possible roba tècnica. I com no, estem en una cursa de muntanya, és molt aconsellable portar calçat específic de trail running, molt millor que qualsevol sabatilla d'asfalt. I ja en l'aspecte obligatori és l'ús del dorsal. Hem de portar el dorsal d'una manera visible. El dorsal porta integrat el xip que ens dona la qualificació i el control de cursa, que estarà per duplicat tant en el nostre dorsal com en la nostra motxilla, i si no porteu, com a mida auxiliar en el portadorsal. Aquí ens trobem amb el material obligatori per les diferents curses de l'Ultratrail. En el cas de l'Speed Marató Long i Ultra tenim diferents productes que hem de portar obligatoris en comú, com és el calçat específic de trail running, com bé ha comentat el David, un telèfon mòbil amb bateria, telèfon convencional, però amb una bateria que ens pugui durar 24 hores de cursa en el cas de l'Ultratrail, sistema d'hidratació per les diferents curses amb unes quantitats específiques, però és important que cada cursa porti el seu mínim d'aigua o isotònic. En el cas de l'Speed, de 21 km són 300 ml, la Marató de 500 ml i Long i Ultra un mínim de 1 litre. Aquesta hidratació pot anar simplement a un bidó convencional,
complint la normativa de marató i speed, però en el cas de long i ultra o són dos bidons o podem combinar-ho amb els flacs o tot flacs. És la manera més còmoda per portar el tema de l'aigua i sotònic. En el cas de la reserva energètica no obliguem a que tingueu que portar menjar, però sí que és obligatori marcar aquestes barretes energètiques o productes com els gels. En el nostre cas us trobareu amb barretes o gels de 32 GI a la bossa del corredor i s'han de marcar amb el número del dorsal. El per què és perquè el corredor staff, el corredor de l'organització, pugui localitzar aquests papers que es poden caure al terra i des de direcció de carrera poder penalitzar o poder avisar aquest corredor per aquest incompliment de la normativa de l'Ultratrail de Barcelona. En el cas de la jaqueta paravent és obligatòria en la long i ultratrail. Tot i fer calor, ens podem trobar també en situacions per la nit de fred, per tant és molt important portar-ho. La jaqueta paravent és una jaqueta convencional, més fina que un impermeable, i en el cas de l'impermeable s'utilitza únicament en què la previsió meteorològica s'ho indiqui, en cas de pluja o per la nit si s'escau. Un xiulet obligatori per totes les curses, hi ha motxilles específiques de trail running que ja el porten incorporat. En el cas que no el tingueu incorporat a la motxilla és un xiulet que podeu trobar a qualsevol botiga, que piti sobretot. Després ens podem trobar també que sigui obligatori portar la manta tèrmica únicament per la marató, long i ultra trail, sobretot pel temps que estaran corrent. La manta tèrmica també es pot trobar a qualsevol botiga específica de trail. I després és obligatori per l'ultratrail portar un tubular o una gorra, sobretot pels moments de més calor que ens trobarem a la cursa. Els pals és recomanable portar-los, però és un terreny trencacames, per tant no el fem obligatori. I el frontal amb piles de recanvi és únicament obligatori per la long i l'ultratrail. Com ben comentat, les piles es poden deixar al bucle, però en aquell bucle s'han d'agafar a la motxilla que tingueu allà guardada a l'avituallament. I per finalitzar, un vas o bidó de plàstic que s'ha de portar pels avituallaments. Als avituallaments us trobareu vasos, alguns d'ells, però és obligatori que tot el corredor que vulgui beure begui del seu propi vas, perquè així ens evitem fer un impacte al medi ambient i d'aquesta manera siguem el més sostenibles possible. Arribem a l'última part de la presentació, la que fa referència a l'organització. Cal destacar que és una cursa feta per corredors i per a corredors, organitzada per Challenge Sport Events. Seria impossible la realització d'una prova d'aquesta envergadura sense l'agraïment al nostre main sponsor, Coribo, roba compressiva, i Esport Barrabés, que farà el lliurament de premis a totes les categories, menys a la prova regna. No obstant, també hi participen diferents entitats, com pugui ser, òbviament, l'Ajuntament de Begues, el Centre Excursionista Torrellenc, la Diputació de Barcelona, el Batalló Militar del Bruc, la Fundació Onda Blu, l'Associació Cromo 22 i, no menys important, l'Associació Agroforestals de Propietaris de Begues. Moltes gràcies a tots, molta força. I ens veiem el dia 30 a la línia de sortida.